La nit més curta de l'any, la del solstici d'estiu, se celebrarà a l'Intens Diagonal, una nova edició de la Shopping Night Barcelona que aquest any tindrà lloc en aquesta emblemàtica avinguda. El 20 de juny, des de les 8 del vespre fins a les 2 de la matinada, el tram de la Diagonal entre els carrers de Joan Güell i d'Entença se suma a aquesta iniciativa per dinamitzar el comerç, que aquest cop té el teatre musical com a conductor i com a padrines les actrius Àngels Gunyalons i Nina. Aquest 20 de juny, que es pretén que sigui curt però intens, té molt a veure també amb el que passa quan un s'asseu a la platea d'un teatre. És curt, és intens i és únic i repetible. I això és el que pretendrem aquest dia 20, fer viu, fer viva la marca Barcelona. A més de poder comprar fora de l'horari habitual, s'han preparat espectacles de cabaret i burlesque en botigues, hotels, restaurants i als voltants de l'Illa Diagonal i el Pedralbes Centre. I a la plaça Valdivia, els comerços del districte oferiran degustacions. Fer aquest Shopping Night aquí ens ajuda a revitalitzar la imatge de la Diagonal i de les Corts com a centre comercial. Ens ajuda també a fer que els diferents comerços de les Corts s'uneixin. És molt important que els comerços facin pinya per tal de promocionar-se conjuntament. El cartell d'aquest any és obra del prestigiós fotògraf Jaume de la Iguana, que ha pres com a icona el model canadenc Zombie Boy per lluir el seu cos ple de tatuatges. L'any passat, el Shopping Night va aconseguir plegar 40.000 persones al Passeig de Gràcia.